Llavors estem a la Catalunya central i és molt representativa de les zones que es cremen molt aquí en aquest país. Hi ha molts incendis, com veureu, perquè ara veurem uns i després veurem uns altres. De clima tenim, aquí plou uns 570 mil·límetres a l'any, que és una mica menys que Barcelona, però no és del més sec que tenim al país. És un Mediterrani moderadament sec. I com que és continental, la temperatura mitjana és 14 graus, més baix que Barcelona, però bé, és Mediterrani i és l'hàbitat natural de l'espècie més dominant, que és aquest, el pi blanc. El pi blanc, que és una planta que colonitza molt i també es va plantar antigament, doncs aquí trobarem algunes alzines i roures, però sempre als llocs una mica millors. Les que fan aquests sortints, i roques toves, que són les que s'erosionen més, es degraden més i també fan més sòl. És que això expliques a algú i no s'ho creu, perquè és que són una bírria. Sí. Són uns palillos. Llavors us deia, quan triguen a fer la maduresa sexual els pins? Us deia, entre 15 i 20 anys. És bo perquè el sòl és profund, perquè és una vall, perquè és un lloc on arriben sediments. Veureu molta cosa negra, algun carbonet, és a dir que part del que s'ha erosionat als vessants ha vingut a per aquí. Llavors és un lloc més humit i aquí podríem esperar el màxim de regeneració d'aquest territori, no? I de fet és bastant evident. Llavors aquest pi té